El cabró de la colla dels encendraires de les Franqueses, que aquest any celebra el seu desè aniversari, ha estat l'encarregat de donar el tret de sortida al correfoc infantil. Un cop encès el foc, els protagonistes han estat els diables més joves de la colla. Una vintena d'infants han posat el foc el divendres de festa major de Corró de Vall. Comencem sempre a l'Olivera i fem tota la rambla que va amunt fins a l'Ajuntament. Sempre comencem una mica amb una figura, pel mig en fem un parell més i quan arribem aquí en fem una altra per acabar. La última actuació de la colla infantil dels Diables de les Franqueses va ser per la festa major de Bellavista i els més petits ja feia dies que tenien ganes de tornar a treure les forques al carrer per cremar. Farem una mica de foc i anirem per la plaça a fer divertir, baixar amb la forca, bueno, una mica de foc. Vas donant com salts, girs, fas de tot. Sortir amb tots els amics allà a festes. El correfoc infantil ha començat a l'Olivera de la Rambla de la carretera de Ribes i ha acabat a la plaça de l'Ajuntament.